l'avançament al 3 de setembre de l'inici de curs, la qual cosa genera molts problemes organitzatius i de preparació del curs, perquè recordem que s'aplica la llei, la nova llei, i només s'han donat un mes al professorat i a més el mes de vacances per a preparar-se. Per tant, l'avançament del curs ha dificultat molt la tasca organitzativa i de preparació del professorat. Però, a més, amb l'onada de calor que hem tingut, la Conselleria ha posat en risc la seguretat del professorat i de l'alumnat, sotmetent-lo a unes temperatures insuportables en els centres. I no ha volgut, i malgrat que els hem advertit, no ha volgut suspendre les classes per no reconèixer que s'ha equivocat avançant el curs. Per tant, ha sigut una víctima de les seves pròpies polítiques. Davant d'això, els estudiants han convocat una jornada de vaga i la comunitat educativa hem convocat aquesta manifestació també de suport als estudiants i per a denunciar la situació i exigir la seva dimissió perquè aquesta senyora no pot continuar dirigint l'educació del País Valencià. Esta manifestació recolzant les reivindicacions dels estudiants, demanen condicions dignes en les aules per a poder estudiar i estan demanant la dimissió de la consellera Català amb motius suficients perquè no pot ser que diga que no hi ha condicions objectives per a tancar les aules i deixar de donar les classes quan s'han superat els 35 graus a moltes aules al nostre territori. Donaremos la benvinguda a totes i a totes entre les manifestacions del govern de la dreta, d'un govern que governa per als rics i per a banquers i no per als que treballen. S'estan preparant vagues, el professorat, les sindicats, el magisteri, les